primer lloc m'agradaria demanar-vos com vau conèixer Habitat Catalunya. A través del director de l'oficina bancària amb la que treballem, ens va fer la recomanació. No us coneixíem abans i ens va adreçar a vosaltres. Per quin motiu vau decidir que Habitat Catalunya s'encarregués de la gestió de la venda de vostra casa, de casa vostra, vaja? Sí. Home, no sé, tu com ho veus? Jo diria que la qüestió principal una mica l'obertura, no? Vam estar veient diversos APIs i vam fer una mica una selecció i amb vosaltres el que vam veure era doncs, més modernitat, no? Més xarxes socials, més capacitat de visió en el mercat, més, no? Més Això, obertura, més sí. obertura a l'exterior, no? No només en el poble o en els possibles clients del poble, sinó una mica més oberts a la comarca i fins i tot fora, no? Com a informàtics, valoreu les xarxes socials. Molt. Sí, clar. És una eina molt important, actualment, sobretot. El fet de tenir un despatx al centre del poble, pues està molt bé, però diguéssim, en el món en què vivim, pues ja no té tant de sentit. El fet de ser més moderns, d'estar més oberts, de tenir més comunicació amb l'exterior, doncs ens va convèncer. Què destacaríeu del servei que us hem ofert? Home, jo diria d'entrada l'eina aquesta que teniu, no? Aquesta eina de valoració, jo crec que és una eina... Jo em dedico a la venda, no? I a vegades ens costa molt dir per què les coses valen el que valen. És allò que diuen, no? Car o barato respecte a què, no? El fet de tenir una eina doncs, que basant-se en tota la informació que teniu doncs, doni un preu, doncs això jo crec que és bo pel venedor i pel comprador, perquè et dona una referència. Sí, això és molt important. Jo vaig sentir a la Cati a la visita, que li explicava en el comprador això precisament, i no va haver rèplica. No, Va ser la molt veritat és que interessant. no. Va molt bé perquè és una orientació que vosaltres teniu i que, evidentment, a l'hora de vendre, bueno, nosaltres entenem perfectament que molta gent va molt perduda i a vegades el que és el preu del mercat varia molt d'un mes a un altre. Llavors, això és molt important a l'hora de posar una vivenda a la venda. Fer l'estudi i, evidentment, no tenim la vareta màgica per dir això val això i es venderà per aquest preu, però sí que és veritat que dona una orientació molt bona i que a vosaltres us ajuda molt. I, bueno, una prova està en la venda que hem fet amb vosaltres. O sigui, crec que amb això la gent, realment, el client, està sempre contentíssim. La veritat és que queden molt contents, tothom. L'altra qüestió que dèiem, no, era la velocitat, no? Això ho hem parlat abans. La velocitat amb la qual s'han fet les coses. Sí, bueno, és que ha sigut una venda molt ràpida, per tant, estem encantats amb això, no? Perquè és en aquest moment, no? Amb la pandèmia, les visites, tot ha sigut molt àgil i això val la pena. Quants dies vam trigar a vendre a casa vostra? Més o menys, eh? 5 amunt, 10 avall. 5? Renoi. Veu Això... publicar l'anunci en una època que fins i tot nosaltres pensàvem que era un mal moment, no? Perquè pensàvem, ostres, 4 o 5 dies abans de vacances, no? 7 dies abans de vacances. De Nadal, és allò que dius, ostres, no sé si és un moment adequat, no? Per publicar l'anunci. Bueno, cap de 5 dies teníem la casa venuda, no? La Cati em va dir, ja la tienes vendida. La sorpresa és gran. Doncs molt La bé. veritat és que sí, molt bé. Il·lusió o por? Home. Sorpresa sobretot, perquè clar, no Sorpresa, no? t'imagines que la venda sigui tan ràpida, perquè tu sempre, a veure, i nosaltres havíem marcat un temps ampli i més, bueno, en un moment que sembla una mica incert, no? Però la veritat és que ens va sorprendre moltíssim que fos tan ràpid i en tan poques visites, vull dir, perquè de fet va ser la primera visita que va veure la casa que ja va decidir-se per agafar-la. A part de tindre una casa molt bonica, és molt important, com heu pogut veure, posar el preu just a les coses. És importantíssim. És Sí. No, d'acord. Per això deia que si jo haig de destacar alguna cosa, bueno, a part de la bon fer de la Cati, ho vaig dir al principi, jo destacaria l'eina aquesta, no? És una eina que dona tranquil·litat. Almenys a mi me la va donar i em va fer convèncer, no? De dir, bueno, aquests senyors posen un preu, ja sabem tots que a vegades fas una mica així, no? Però poses un preu basant-te en alguna cosa, no? I llavors, doncs, això té un sentit i té una explicació. Ah, bueno, quina opinió teniu de les mesures anticovid que hem adoptat?
Perfecte, sí. Molt bé. En el despatx, com a les visites, quan van venir, bueno, la visita que van perfecte, venir... Perfecte, perfecte. Vull dir, ens vau recomanar que obríssim totes les finestres, tothom anava amb mascareta. Em va sorprendre molt també el fet d'entrar amb els paucs col·locats, sortir, vull dir, un control molt bo, molt bo. I més tenint en compte que ens vam adaptar, si recordes, David i Cati, ens vam tenir que adaptar a la situació de confinament municipal en la signatura fins i tot de les arres. Podem, i no vam poder venir al teu despatx, no? Vam tenir que signar casa, a la casa, no? I tant, doncs, bueno, és veritat. Molta gent, tal, finestres obertes, tal, però va anar molt bé. Amb separació, tothom amb la seva mascareta. Què podríem millorar del servei que us hem ofert? Crítiques. També creixem amb les crítiques. És que ha sigut tan ràpid, David. Sí, que no hem tingut temps de veure-lo dolent. Vull dir, si tot el que hem vist és bo, perquè, clar, a veure, ha sigut ràpid, correctíssim, vull dir, el tracte molt bo, molta professionalitat també veiem per darrere, perquè això també és veritat, vull dir, la Cati ha sigut impecable, vull dir, tu també, evidentment, però, vull dir, com el tracte ha sigut la més propera, bueno, només dir-ho, no?, que ha estat molt bé. Així que no sé què podríem millorar, si no, no hem tingut temps d'apreciar-ho. Ah, sí, que compris una altra furgoneta, David. Això. Compra una altra furgoneta, perquè tens tanta feina i tants clients que necessites... Això sí. Ho sento. Ho sento. Va tan sol·licitada que us vau quedar sense servei. Ho sento. Deixo testimoni gravat que... De veritat, hi ha caps de setmana que estem sobresaturats. Demano disculpes i us devem un cap de setmana o quan vosaltres necessiteu. La furgoneta. Sí, però ja no vull una furgoneta per traslladar-me, vull una furgoneta per anar de viatge. Bueno, apunteu això, David, apunteu. Bueno, ho parlarem perquè, guaita, la darrera signatura que vam signar, el client, el venedor, tenia una empresa d'autocaravanes, eh? Molt bé. Escolta'm, recomanaríeu Hàbitat Catalunya als vostres amics i familiars? Sí, bueno, per això, tot això que hem dit, no? Sí. Jo torno, torno al discurs de l'eina, eh? Jo crec que tens un... No sé si els altres APIs ho fan, jo no ho he vist amb altres, però teniu un factor diferencial important aquí. I per aquesta modernitat, no? Aquesta idea de, pues això, no? de fer servir les xarxes socials, de preocupar-se per les valoracions, per... Tenim que pensar, i ens dediquem a això, no? Que la meitat de la venda es fa per internet, i per tant, sí, és important això. Sí, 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 sí. Ens hem d'obrir amb aquest món i adaptar-nos, clar. Molt bé. Voldríeu afegir una altra cosa que no us haguem demanat, que creieu que sigui rellevant? Que estava molt bo el cava que ens veu regalar per celebrar-la. Molt bé. Ens n'alegrem moltíssim. N'alegro molt, també. Ens n'alegrem moltíssim. El vam destapar el dissabte. El vam signar el divendres, doncs el dissabte... Molt bé, així es fa. A la vostra salut. Ens n'alegrem moltíssim. Gràcies. Molt bé. Molta salut. Molt bé, molt bé. Doncs deixem aquí la gravació. Moltes gràcies per acceptar a aquesta gravació i deixar testimoni de la vostra experiència amb Hàbitat Catalunya i moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Cesc. Gràcies. Adéu. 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 Adéu.